Oh! Guarres. Programa on parlem de sexualitat. Sense pèls. A la llengua. Guarres! Comences tu avui, Consolador? Hola, benvingudes al següent capítol. Número 2. Estem en el segundo. Bé, avui tenim amb nosaltres una altra persona, com podeu veure. No s'ha infiltrat, l'hem convidat nosaltres. No, esperem que no sigui policia, però ara explicarem la història, per què està aquí. Aquest Nadal, ja fa un mes, unes setmanes, vam fer un dinar d'exalumnes de Ripoll i va venir aquesta persona, que és l'anarca síndica. Vam fer el dinar, tot molt bé, però què va passar? Que van portar un pollastre molt gros. Van portar una plata com tot de pollastres per tots. I l'anarca es va posar com una moto. Li va agafar una còlera molt extrema i va esclafar el pollastre al cap d'un company. I em vaig quedar impactada. Bueno, no, perdona, si puc explicar-ho, perquè tu ho estàs explicant i dius, bueno, vaig estampar el pollastre al cap d'una persona, però s'han d'explicar les coses com van ser. Bueno, explica. Ho dic perquè, no, ho dic perquè, perdoneu, però que ja que ho expliquem, vull dir, jo el que va passar és que estàvem allà, se va demanar si algú era vegetarià, i jo ho vaig explicar por activa, por passiva. Però tu eres vegetariana? Ai, he pensat... ¿Para qué si no le vaig estampar el pollo en la cabeza? Potser no... És que les coses s'han d'explicar. És que potser ets anorèxica, com que dius Anna. No, senyor, no soc anorèxica, tinc TCA, que és molt diferent. ¿Vale? Vale. Però aquest és un tema que jo no he vingut a... És que si m'hem parlat de TCA, pues quedem un altre dia. Vam parlar de TCA un dia. Solo hablamos, A mi me Parlem... Vale, és vegetariana. Estás muy enfadada, Estàs una mica enfadada, Anarca. Te falta una buena croquetita de jamón, Espera, a veure, què diu? Això no ho pots dir, Luz Felius. ¿No he dicho nada? Ha dit una bugada, Anarca. Ha dit una bugada. No, No, perquè m'ho digui, cara. M'és igual. Què dic? ¡Ay! Oh, porque te falta una buena croqueta de jamón. Ui, ja l'he dit. Ja està. Ja l'he dit. Ai, Anarca, una cosa, no hem ni acabat la presentació i ja estem tenint la rosa. No, sí, a mi m'és igual. Jo no tinc cap necessitat d'estar aquí en aquest programa o com es digui això. Jo no tinc cap necessitat. Bueno, això és un podcast, Consol. No, a veure, no. Estic personant tu. Perquè tu no veus bé. Ja està, ja som parlant. Vale, Consol? Deixem-la parlar, sisplau. Jo tinc molta estima. Jo també, tu, Anarca. Ai, estas dos senyores no las conozco. Bé, són les meves No me tengo que ir companyes. aquí perquè m'insultin. A veure, però hi ha una qüestió de respecte, Anarca, Claro, a i t'hem convidat, doncs ens esperàvem, no sé, la primera convidada que et quedis, com a mínim, no? Bueno, sí, se m'està faltant el respecte. No he faltado yo el respeto a nada. Pues es que no pasa res. Escúchame una cosa. No se m'entén, pues no pasa res. Aquí pasa pues luego lo haría, ¿me explico? D'acord, podeu explicar la història? Tía Vale, puta, vas fer... Ja. No, si voleu no lo explico, a mí me es igual. No, explica, Anarca, A mí me es explica-la. igual. Explícale. ¿Lo explico? Pero Bueno, pues no me interrumpáis, pues no lo explico. És que, de veritat, hem d'anar en compte, perquè tenim una convidada. Però a la vegada no volem ser silenciades, d'acord, Consol? Exacto, a ver, no sé. Esto es podcast convidada. Pues si quiere, dice la directora de Popo, pues entonces le ponemos La directora de Popo, què? No. Què has dit? Que expliqui l'Anarca. Anem a saber la història. ¿Tú? Sí. Vale, no sé. Vale. Història és la següent. Se prepara un dinar de Nadal amb exalumnes, correcte? Exacte. De l'escola? De Ripoll, Exactament, de exacte. Ripoll. Vale? Aquí, fins aquí tot correcte. Jo vaig agafar el mail, perquè va venir el mail, i jo vaig explicar que jo era vegetariana. Vale. Vale? És que no pot ser, no pot ser. Bueno, vaig explicar una vegada, perquè era la Natàlia, madre mía, la La Natàlia que s'organitza els dinars, és veritat, sí. La Natàlia me diu, sí, vinga, va, com és allò? Vinga, seguim. Va dir que sí. Seguim. Bueno, seguim. Cap problema. Seguim, cap problema, tal. Vale, d'acord. Segona vegada. Arriba un segon mail, t'arriba el menú, i jo vaig veure que allà,
Vegetariana, veure? No hi havia... Vols veure, Consol? És veritat, no m'havia pensat, però ara que ho dius... Pero era tú tot eres, plat tú eres, amb escúchame carn. una cosa, ¿tú eres vegetariana o eres vegana? Porque Escolta'm una cosa, Luz, deixa-la acabar la... Sí, sisplau. Perquè és que... que ahora me da curiosidad. Porque Vegetariana, digo, no, señor, no tengo que tienes cara de vegana, ¿sabes? Tienes cara de que no te nutre. Luz, esto Es dir Luz feliç. Es diu Luz. Vale. Vegetariana es lo mismo que vegana. Pues es que aquí se han inventado un naming para distintas cosas de la misma mierda, diferente olor. ¿Me explico? Vale, ¿Es lo va. mismo? Pues sabe que me lo digo. Això No lo passa sabía. molt. ¿No que- sabía? Pues ya lo sabes. Gracias. Internet No, doncs pels nostres seguidors, ara ja ho sabeu. Pues ya está. Solo Va, quería vas arribar i et vas trobar que el menú... Vaig a llegar al menú y al menú que ya me envía la Natalia por mail, digo, hostia, ya está enviado. Llévame, olía la tosta. Tu volies. Pues vaig agafar, vaig tornar a explicar, responder a todos, perquè tothom estigués al cas. Està molt bé. És veritat, jo vaig rebre aquest correu. Quina era la sorpresa? Quan arribem al dinar, ja m'he ajudat per privat, també l'havia escrit a la Natàlia, Que De no Natàlia, falti insistència. Jo no como animal, Vale. ni suceáneos. És que en principi s'hauria de poder respectar aquesta... Aquí estem d'acord. aquesta Consol, jo sé que tu exposició m'entens. diètica. Exacte, jo ho entenc. Bueno, pues quan arriba la sorpresa, que estem tots dies de celebració, perquè estan de bon rotllo, tot bé, ok, perfecto, muy bien, hola, ¿qué tal? ¿Cómo te va? I arriben aquelles safates de pollastre. Van arribar. És que és veritat que, a més, ho van posar d'una manera que era molt evident, perquè estava el pollastre ja tot espaterrat. Què era? Pollastre las o pollastre farcit? Era un pollastre farcit i espaterrat. I Amb la poma al cul o com? Exacte, d'aquest estil. Amb la poma al cul? Era molt desagradable. Que la pobra... A veure, jo en aquest cas ho puc comprendre, perquè a mi el menjar tampoc m'agrada gaire. Però bueno, el tema d'avui és que venim a parlar, hem portat a l'anarca, no Consol, per Hem parlar portat- de què? Perquè quan va passar això, em va explicar que ella té una teoria, no és només vegetariana. Ella ha desenvolupat tota una teoria sobre el consentiment animal. D'acord? I l'hem portat aquí perquè és una persona dissident que ens explicarà això. Així que Muy disidente. ara passarem a la següent secció. Al consultori respondrem les vostres preguntes amb l'anarca. Doncs ja som aquí pel consultori, ara podem Ja. començar a plantejar què opinem del tema. Hem dialogat i hem dit que tindrem la festa en pau. D'acord? Sí, No aviam. tinc problema. No, No tinc cap problema. no, No tinc cap problema, no tinc cap problema. No tenim cap problema. no he dicho nada, ¿eh? De verdad no he dicho nada, ¿eh? I és que noto com un aire hostil, en general. Saps? A veure, no sé. Sento que estic com una brisa d'hostilitat. Bueno, és que això que deia consumir animal, que genera una austeritat en el ésser humà, O sigui, no? això no s'ha estudiat. Pero es que esto es el No. problema del veganismo, ¿sabes? Esto es el Mira. problema, que juzga a la persona. Anarca, jo diré una cosa, jo no menjo animal. Jo no menjo res. Menjo no alguna menja. cosa. Potser el que genera hostilitat és no dutxar-se, perquè aquí tenim dues persones que no es dutxen Escúchame una cosa. constantment barallant-se. Però No que me estem estoy llançant duchando. insults de manera Estoy duchando berruïna. Venga, no más, es ningún Gina, insult. tú sabes que yo me ducho más. Bueno, en el capítol anterior vas dir que el xampú era tòxic. Pero eso lo digo porque he tenido la referencia de hombres que me han dicho, pero yo no, yo me ducho. Bueno, jo aquesta era la meva teoria. Llavors, què opineu sobre el consentiment animal? És que... a ver, es Mira, que hi ha una yo- persona que ens va preguntar, ens va dir que li havia preguntat en el xat, no sé quin xat parla, però li va preguntar en un xat i no ho havia entès. Bueno, doncs ara anem a Ens va explicar. dir que li expliquéssim. Pues a ver. Veure, clar, al final els animals quan tenen sexe, aquí com funciona? Perquè tu, Anarca, és veritat que tens presència a les xarxes. Sí. Bueno, explica. Com Ai, què funciona? passa, Anarca? No passa res. Però és que si hem de començar per lo bàsico, també, si ho he de per lo bàsic, per lo bàsic, per lo... A veure, primer hem de sentar unes bases pels nostres espectadors, unes bases. Claro, hay que... És que sabem que tu Que la estàs en gente una altra entendeix, no? estratosfera, és Tu veritat. estàs allà a la muntanya, no? Ai, no, jo tinc gallines. Va, tens gallines. Ai, tinc un corral de gallina. ¿Y los cerdos? Eres discriminatoria. No, vamos, anem a ver. Yo, los cerdos, como usted, señorita, le llama, los cerdos, yo ¿Cómo? los cerdos no tengo nada que hacer yo con los cerdos. Yo no, Porque los cerdos también merecen tus abrazos, ¿no? no me Hoy gustan los estamos cerdos. porque voy a creer- especistas. No, señor. Pero a mí los cerdos, no tengo nada personal con los cerdos, pero a mí el cerdo como tal, me da asco. Como física, como aspecto. Como aspecto, no me gusta. A veure, això és... Això és discurs d'odi.
Pero eso es literalmente racismo, o sea... racismo animal. Ens estem desviant del tema, Crec que sí. però hem anat a pagar a un parany potent. No, pero estamos destapando las caras del veganismo de verdad. Això és veritat. Esta gente, la que no come rabo de toro, está viendo cómo está, ¿eh? Es como Tiene si un cacao mental muy bueno. És com si jo digués no em vull follar un negre, què passa? A veure, això no es pot dir, eh? Clar. ¿Y por qué no te quería follar un negro? No, O no, sea, a veure, jo em vull follar un negre. Però què passa si ho digués? És com això, jo no vull un porc. Per què no vols un porc? No, aquí potser té raó, eh? Potser té raó que... Como especista vegana, eso está fatal. Bueno, m'ho he de revisar. Això sí, Tots potser. Tots Vale, som Que marcs avisa tú de tu error, Això ho he de ¿eh? revisar. Però és que ens hem d'anar revisant. Vale. Ho sabem, no? Però és veritat Això que es tracta, no, la vida? És que si no després ens troben un càncer si no ens anem revisant. És veritat. Però és veritat que hem saltat. Jo volia saber això, les gallines, tu què Les fas amb gallines. les gallines? Jo tinc gallines. Això com es diu? Bueno, gallines? els galls, això perquè se sàpiga, perquè jo les estudio les gallines, violen sistemàticament a les gallines. Què dius ara? Home, Però jo pensava que els homosexuals anaven a mames. Els galls? Què vol dir? Galls de... Sí. Ah, Confós, perquè de vegades li passa que Pensava que hi ha era parelles de la comunitat. que es pronuncien de manera similar. Me cago en deno. És que els ha viatges d'explicar. lingüístics... Perdona. si era explicar el que és un gall... Un gall. Va. Exacte. Em sento despreciada. A veure, els galls violen... Violen. Com vol dir això? Violen sistemàticament a les gallines. Es violen, per tant, jo les tinc separades, però a més, jo tinc una relació molt estreta amb les gallines. Molt estreta. Oh, Vull dir, jo... Eso se totes puede tenen- leer de muchas maneras. Com d'estreta. No, és que no t'he sentit. Prefiero que siga hablando, la verdad. No pots anar deixant. No pots anar deixant frases i tirar la pedra i amagar la mà. És veritat. No, jo no tinc pressa, eh? Què passa? Què passa? No. Si fa tanta risa, pues ho expliqui. Va, Luz, és que... És que de veritat. Nada, que he dicho... que ahora me sabe mal. Nada, que ha dicho que eres muy estrecha con la gallina y que eso se puede interpretar de muchas maneras. Això és el que he dit, eh? És veritat. Bueno, pues que ho interpretin com vulguin. A mi m'és igual. A mi m'és igual, eh? A mi m'és igual. No digo, ¿cómo te Yo gustan tanto los al que animales? tinc- Igual. Otra vez. Perdón. Luz, deixa-la en pau. És que... Deixa-la en pau. Anem a llegir la primera pregunta. Què opineu dels animals que hivernen? Escolta, Anarca, no posis aquests ulls de boixa, que encara no hem arribat a la secció de bogeria. Anarca està mirant a la Luz amb una manera... molt amenaçant. Mira, Anarca, escolta el que et dic. Què opineu dels animals que hivernen? Com funciona llavors el consentiment? Això, o sigui, estan dormint... Jo aquí, en aquest tema, no m'hi poso perquè les gallines no hivernen i tot... No. Ah, no? Em pensava Això és que sí. una llegenda urbana. Jo pensava que sí. Sempre s'ha dit que les gallines hivernen. Clar. Jo pensava que hivernaven i per les nits anaven posant ous. Pues no. I llavors... No. No O sigui, hivernen. estan tot l'any... Bueno, Tot l'any. Tot l'any interessant. donen els mateixos ous. Al desembre, posem-li, que a l'abril, que al juny, els mateixos. Hòstia, Exactament els això. mateixos. Tú tienes una gallina muy setada, entonces. Què? No, què? Xetate? Què vas dir això? Es lo que digo, o Es que la o luz- lo tomáis así. Es que yo no te entiendo, señorita. Que está muy bien tu gallina, que pongas tantos huevos, que me alegro. Claro que está bien. Pues claro, también yo también me alegro. Pues Pues entonces ya está. Pues yo también me alegro. Vinga, intel·ligentes. ¿Tú también te alegras? Molt bé. Pues ya está, contenta las todas. Doncs bueno, la següent pregunta és fer-se dits un... Fes un dit al costat del gos. 3 punts. No recordava ni que era allà. 3 punts. Per una amiga. ¿Això és una pregunta? Que Mm, la bueno. pregunta es si está más de consentimiento, ¿no? Hacerse un dediño al lado del perro. Eso entiendo yo. Jo crec que sí. A veure... No sé què dir-te. Escolta'm, se t'està caient el cabell? És que ja, mira, amb aquesta tensió que teniu, se li cau el cabell. No, yo no tengo protección, yo estoy tranquilísima. Pues cualquiera lo diría. Això no m'agrada. Sabeu que crec que aquí hi ha tensió sexual? Oh. Bueno, ja que ho resolguin al llit. A veure, si tu et fas dits al costat del gos... Bueno, a veure, això és com quan el gos et ve i et folla la cama. Aquí també hi ha un problema de consentiment evident, no?
Això al final és com un exhibicionista, no? Exacte. Si jo vaig a l'aula i em despullo, jo no li he preguntat als nens si volen veure la vagina o no. Totalment. Per tant, no està bé. No ho sé. A mí no lo sabe. Que está mal con eso. Sí, perquè tu a vegades també... Tu vas despullada entre les gallines? Elles van amb despullades, no? Els hi poses Clar, roba. és veritat. Jo, de fet, tinc un taller que és el Chicken Nude Project. Sí? Ostres, això no és una sudadera? O és un aire del McDonald's? Llavors, no, és un taller que fem entre màxim 12 persones, 12 dones, perquè jo només faig tallers per dones, Molt bé. que els convido a passar una setmana despullades entre gallines per viure com és ser una gallina i que vegin la realitat de la Montse, la realitat de la Gisela. I de la Gina. No, són gallines. Són Estic parlant gallines, amb la les que- Montse, la Gisela, són gallines. Ah, pensava que eren les que venien al taller. No, Y no. tú, "Ala, y- Totes tenen noms, cognoms. ¿Tienen DNI o...? Tenen Claro, pronoms, no, també. su certificado. ¿Y tú cómo sabes su nombre? Es? Perquè jo és que jo me comunico telepàticament amb les gallines. Elles em diuen, pues mira, hola, què tal? Em dic Lourdes, I del cognom també? bon compte. Oh. Bon compte. Bon compte. Jo tinc una gallina que es diu Lourdes Bon Compte, que està una mica tocada. Pobra. Està ja té 2 anys i... Aquí hi ha un punt sàdic, ara mateix. Estic una miqueta en estat. No, Està rient de la gallina que es vol Ha morir. fet un baixón amb aquesta onada freda, ha fet un baixón que... Bueno, la Luz tampoc està en un bon moment, ara. També És està veritat. una mica com la gallina Lourdes. Pot empatitzar amb la gallina. La gallina Lourdes ens representa una mica. Quan estigueu malament, sou com la gallina. Saps quina gallina està malament? La de la gallina blanca. Aquesta està fatal. La del caldo està mal fotuda. Està tot arreu, al final. És famosa. No riguis de la pobra gallina del caldo. Luz, A veure, hem de respectar, collons. La següent pregunta... Passem a la següent pregunta? o com? passem. Llegeix-la tu, que estàs una mica avui... Que no, Que em costa una mica la... Sí, és que saps què passa? Que li hem tret l'ordinador. Sí, l'ordinador ho tinc tot molt gran, i en canvi aquí és més petitó i sense les ulleres. A veure, tinc la sensació que la meva ovella se m'està insinuant. Quan vaig a buscar-la sempre es posa nerviosa i busca contacte físic. Com puc demostrar el consentiment de l'animal si en un hipotètic cas aquesta situació arribés al tribunal? I per altra banda, què puc fer perquè la seva experiència sigui el més plaent possible? Moltes gràcies. Això és un tema perquè és veritat que hi ha uns procediments burocràtics en aquests casos Correcte. que no sé si tu estàs familiaritzada. Sí, totalment. Ho estàs? És tan fàcil com preguntar-li. Ah! És que a vegades em fem unes pilotes. No. Pregunta-li. Pregunta. Contacta u amb u, no? Ah, U amb u. Pero si es Sinceramente. una persona que no tiene los superpoderes que tienes tú, ¿cómo lo hacemos? Bueno, pues per això hi ha gent especialitzada. Igual que usted, señorita, será especialista en algo, digo, espero, supongo, no tengo tan claro, Ella és especialista en No tengo prostitució. en prostitució. Bueno, pues A ver cómo le deja caer eso. Yo soy una persona protectora de la gente que está desamparada como las prostitutas, ¿eh? perfectamente. I molt respectable. Gracias. Igual de respectable que és la meva professió, que jo estic en contacte amb els animals i jo, bueno, li pregunto. Eso me Pensé parece que muy bien. esta Lo que no me parece tan respetable es que vaya en contra de las cosas de la naturaleza. Oh. Ah, Uy, uy, ¿y uy, cómo uy. se supone que hay que hacer esto? Esto, a ver, yo digo, no quiero ofender a nadie. No, Yo estoy de acuerdo con que seas tú. Estamos hablando como personas adultas. Sí. Exacto. ¿Qué problema? Pero yo lo digo, diálogo. a ver, a mí que tú no comas jamón por algo ideológico, pues no lo entiendo. Porque el jamón es algo natural de comer de los humanos, ¿no? ¿Tú has visto ahí un león que esté haciendo una dieta y no se come las cebras? Pues yo no lo he visto eso, ¿eh? Y yo soy una leona. A veure, però jo crec que nosaltres hem arribat a un punt d'evolució que ja no som tan com els anys. Tenim molta tonteria al damunt, saps? Jo tinc un cert per impuls exemple- bastant animal, eh? En quin aspecte? De vegades m'agafa un algo que és que vull a treure de la manera més animal i puc fer sons molt guturals. Doncs en Jo aquest cas... no t'ho volia dir un sol, però és veritat que jo he notat, o sigui, així com tinc connexió amb animals, amb tu també. És que t'ho vull dir, això és perquè tu tens una part animal
molt desenvolupada, també. Tu podries comunicar, si volguessis. Ah, sí? Home, tens capacitat. Al proper dia portem una gallina. I provem, sí. Merda, ens Però falta una gallina. Nos falta, ¿eh? Bé, Ojalá hubiese traído una gallina. després li diem al becari gai. Becari gai. la planxa luego. Què? Això ha estat molt... Pues m'ha deixat això... Era una broma. Estic aprenent coses sobre mi mateixa, Narca. Mira, Un mai deixa d'aprendre coses sobre si mateix. això és una realitat com un piano. Eso tienes razón. Jo l'altre dia vaig aprendre que els pets no sempre m'oloren igual. Com? Que els pets no sempre m'oloren igual. He desbloquejat una nova olor. Tens diferents olors de pets. Sí, els poso en un frasc. És eau de toilette. No? Jo només et volia preguntar una cosa, Narca. Estem responent les preguntes de la gent, però jo en tinc una. No sé si estàs al corrent, bueno, això potser és una mica... No sé si ho hauria de revelar, consolador. Involucra la teva filla. Què li passa a la meva filla? Sabem que la Consol té una filla que no menciona mai perquè no la té molt present, no passa res. No. Però jo sí, jo sé que la Caralt, ara no... Bueno, puc dir on està la Caralt? Pots dir, potser. Està en un centre de recuperar... Bueno, com es diu? Esto es un hospital de día, ¿no? Sí, està en un hospital de dia, d'aquest perquè té una lletra d'aquestes, el que has dit un TCA. Què passa? Que allà, si ets vegetariana, no pots menjar, o sigui, t'obliguen a menjar carn. És veritat. Llavors, què opines d'aquests centres que no respecten i accepten aquesta qüestió? Perquè jo sí que penso que a vegades el vegetarianisme té com un punt una mica que serveix com per tapar certes coses. Saps? No, jo no menjo això perquè m'agrada molt l'animal. No, tu el que vols és estar prima, puta. Saps el que et vull dir? No sé si parlo per experiència o per qui parlo. Suposo que el teu cas és diferent. Però jo només volia saber què opines d'aquesta qüestió hipòcrita. Què vols que et digui, Gina? Que em posi a cremar centres? Pues A cremar amb la gent a dins? Mira, si pot ser que no Mejor los estigui fines la de semana. Caral. Eh? Si pot ser quan no estigui la meva filla... Estaria bé. Què passa? Que luego ve el podcast, la niña. Oh, no. Per això li està dient que surti d'allà, que potser un dia anar a fer un desastre. Vés amb compte. Había entendido al revés. Había entendido Caralt, que lo que fes un más... missatge a la Caralt. Caral, vés en compte si veus una persona vestida amb roba esportiva d'un cert lloc... Quechua. Sí, podem mencionar, del Quechua. I si sents sorolls de gallines, coses d'aquest estil, sisplau, corre per la teva vida. D'acord. Bueno, doncs voleu passar a la següent pregunta? Vinga. Vol llegir-la tu, Narca? Vinga, va. Ai, mira Sí, que... la veritat que sí que fa il·lusió, eh? Em fa il·lusió. Pues mira, no sé per quina anem. Quina? A partir d'aquí. A veure, Em falta aquesta. la de... A la chemsex de l'altre dia, el gos va donar el seu consentiment per a Consol. Oh. Dedicat per tu. Per mi la pregunta. Sí. A quina il·lusió és que Vaig- quan els meus fans em parlen directament, és com una cosa... És que això amb els alumnes no passa, no és el mateix. Per sort. Sí, fa il·lusió, fa il·lusió. A veure, el gos... És que això no sé... Crec que no. Que la resposta és que no. Oh. Això fa uns quants anys ja, i en aquell moment jo no era gaire conscient del que estava passant. És veritat que hi havia un gos per allà, i no se li va arribar a preguntar si volia fer les coses que no va fer. Això és una mica problemàtic, eh? El sí, T'explico? però de l'1 al 10 com de problemàtic creus que és? Fa més de 5 anys, això? Quan va ser? 2017, 18, 19, 8 anys. 9. Fa 9 anys. Bueno, No. llavors sí que ha prescrit. Oh, sí! No ens podeu cancel·lar! Es foteu. Jo només volia dir una cosa. Jo penso que... Començo a estar d'acord amb el que dius tu del menjar, de dir que s'han de respectar els animals pel menjar, però i aquí no estic tan amb tu, Luz, però per on no passes per la moda. A mi que ningú em tregui una brit de visor, que es foti el visor. Al final la moda és espiritual i no podem posar-la en joc per coses d'aquestes, no? Bueno, No sé. Vull dir, que parli l'animal print al respecte, perquè també m'encantaria saber la teva opinió. això és un animal que portes a sobre. Es prin.
Per què vol dir? Que li han fet... Pero esto, claro, Que ha fet, ha fet un sprint, Eso me l'animal. lo compré yo. ¿Dónde eche? eso es apropiación cultural de piel de los animales. Home, Clar, és que estem plagiant. És que, clar, és que no preguntem. Tu creus que a un leopardo o lo que sea, eso que sea, li faria gràcia que le roben lo que ha sido creación suya? És que... Va, A un artista de la naturaleza? Però això què vol dir? Si jo em poso de blau estic fent apropiació cultural d'un pitufo? Pues també. Me cago en la Pues puta. també. Me cago en la puta. Ah, és que hay que És que, Narca, ens has d'ensenyar a viure sent més conscient. Pues no, perdona. O sea, yo así no quiero vivir. Con que- tantos límites. Arriba un Tu punt te tienes que ens hem liberar. d'esbojarrar. De veritat. Mireu! Saps? Però això no fa mal a ningú. No. Els auriculars, sí. Anarca, de verdad te lo digo. O sea, Mira, a mí me preocupa tu estilo de vida porque pienso que eres una persona muy reprimida, ¿eh? Pues tú por eres- ti misma, ¿eh? Ah, reprimida jo, no? Por ti Perfecte. misma eres Molt bé, reprimida, estupendo. Mira, et diré una cosa. Aquest color, este pantone que he traído, Sí. no es al azar. No és al azar. Es muy tierra, Perquè, ¿eh? no, perquè no hi ha cap animal que tingui exactament aquest color. I ja està, jo Pero no estic tú plagiant a conoces a ningú. todos los animales, ¿verdad? Això és molt important, és veritat. Supone. Que el plagi no ens agrada. De fet, hem patit alguna mena de censura en el passat per culpa del plagi i hem après d'aquests errors. Bueno, doncs la següent pregunta és follar l'animal o que l'animal em folli a mi? ¿Tú qué preferirías, ve? Yo creo que lo tienes A claro. veure, Anna, Lo tienes claro. Yo lo sé. has follat algun animal, tu? O t'ha follat a tu? A veure, tot el que jo hagi fet a la meva vida privada es queda en l'àmbit de lo privat. Ara et diré una cosa. Si yo hubiera o hubiese mantenido relaciones sexuales con un animal, jamás li diria follar. Primer diria fer l'amor. ¿Vale? Y siempre consentido. Perquè això és una cosa que jo sempre digo com a principi. ¿Vale? Vale. Es que parlem les coses com són. Hablamos así, a lo loco. No, no. No, t'hem plantejat Si la les coses- pregunta, Narca, Vale. prou. Follar un animal? No. D'acord. Fer l'amor? Potser. Llavors, què et semblaria si la Consol fes l'amor amb un dels seus alumnes? Això per què preguntes? Bueno, és un altre exemple de pràctica dissident que fas tu. No, jo no faig aquestes coses, eh? Ah, què passa? Que Cada una más loca. Bueno, què passa? Tu no estàs boja? Home, aquesta, si sabiessis els que ha fet aquesta... Yo estoy Es que- Narca. Yo siento que tú me juzgas mucho, pero tú no sabes nada de mí, ¿eh? Jo no juzgo a nadie, jo Som només el estic aquí com una simple visitant, aprenent d'altres maneres d'entendre la vida. Vale? Diem el mateix. Eh? El mateix. Estem tan Clar. aprenent. Ah, però ja està. Això és un intercanvi. Pues és Ara- interessant. Per tant, tu creus que els animals són més de sexe passional que no pas de fer un sexe casual com aquells que fan Exactament, no. El que passa dins emocionalment d'un animal, els animals... O sigui, jo he tingut problemes de... Escolta, fins aquí. Oh! No ens enganxem. Què passa? No, Exacte. ens farem mal, saps? Perquè són molt de... Llavors, sempre he de acabar de posar límits, jo. Saps què vull dir? Disputa. No, ui! I les gallines encara, però les ovelles, una cosa... Mira com acaba, eh? A la mínima ja s'enamoren. Sobre el que dius tu, qui ens han preguntat? Bueno, qui vol llegir la pregunta? És aquesta. Esta. De aquí. Yo quiero casar, follar o matar, ser, hipopótamo, hipo. Ja hem tornat a dir follar. No t'enfadis. A veure, No, és que no he entès la pregunta. No. Casar, Has de dir, tiene la pobra Narca s'està descol·locant com que està en les muntanyes. mira, O sigui, has de dir... casar, fer l'amor, com diries tu, Yo he estado haciendo clases de o catalán. matar. Has de dir, Casar de matrimoni. matrimoni. no vale. has de casar, de matar-lo. És casar. No, és casada matrimoni, nois. Sí. Llavors, això, preferiu... Hem de dir, sí, per exemple, amb el serp ens casaríem, amb l'hipopòtam follaríem, què faríem? Yo creo que está muy claro que el pulpo cada de follar. 100% eso tiene Home, mucho sí. tentáculo para entrar en Exacto. todo tu agujero. Pues, Es súper estimulante, seguro. Home, jo veig més l'hipopòtam perquè se'm posi a sobre. Home, però se't posa a sobre i et rebenta Consol. Bueno, però ja m'agrada aquesta cosa d'estar asfixiada.
És bastant interessant. Són molt agressius, els hipopòtams. Però sabeu a quin folleria jo? A la serp. Perquè em lligui pel coll. Fins que em posi vermella, sabeu? Tu quin... No, Però com... O sigui, com que és molt llarga, el cap aquí, i que em lligui. I puc anar així pel carrer. Es pensaven que és una bufanda. Molt el teu pesar. Però després potser m'estic a una cafeteria, estic a un... o el Barrelló, o bueno, un 365, no, jo és una merda. Però, no sé, puc estar allà i... em comenci a apretar i... Saps? Si el proper dia em veieu amb una bufanda de serp, Igual no lo es. No parlarem del tema. Pero eso es peligroso, porque si te está haciendo ahí el conilingus con la serpiente y su veneno, que hace ahí? Como puede hacer una cosa rara. home, m'asseguraria de que no fos una serp verinosa. Vale. Perquè si no sí que tindria un problema, m'aniria a un altre bar i no podria repetir. Yo seguiré chiqueando con mi pulpo. No, i a més, vull dir, la serp... És que aquesta no paga de dir Pero me habéis entendido, ¿eh? No. Sí? Porque me quedaré con mi tupo y con mi Però, pulpo. a veure, no, dius paraules noves del llenguatge aquest que has après a les xarxes, però no expliques què volen dir. Què has dit i què vol dir? Chiqueando, pues, como a ver, tu stick tú, eso en inglés es como de quedarse con algo, ¿no? Y Ah, vale. chiquear. Stick to algo. Això tu no ho saps, que estàs molt present a les xarxes? Per l'animal més, no? Jo d'això no sé, no conec, no sé de què habla. No conecto, ¿no? No, No. estic Deu estar en un altre segment. de pegatina, però... Bueno, un pop s'enganxa. Un pop s'enganxa, és com una... Clar, és la gràcia. Bueno, Por eso era la... doncs aquesta era l'última pregunta, no? O què? Bueno, tu vols dir quin mataries, dels tres? Sí. Era un pop, un hipopòtam o una serp. Aquí em mataria? Bueno, Pots triar. Jo no mataria a cap. No. Aquest. bueno. A quin faries l'amor? L'amor a cap. Però casar-me... Podria casar-me amb un pop, perfectament. Casar-me, Vale. I com funciona? Però clar, el tindries a la peixera. Bueno, O a la banyera. A la banyera millor, tens raó. crec que és una persona no. De vigilar. Això no sé. No, jo és veritat, perquè a vegades m'he de compte. Però són molt lleials. Jo vaig veure... Molt bons pares, els pops. Pero... Sí. Pues jo he tingut molt mal pare, Pues hauries d'haver tingut un pop. Pues me cago en la puta. Jo et dic ara, Que no he tingut un... són uns padrazos, els pops. Aquí no els veus, eh? Sí, per això dic que, com a pare família, hòstia, Pues no me vendría mal a mí tampoco, ¿eh? Mira, jo perquè no vull ser mare, però nois o noies, sobretot, si voleu ser mares, deixeu-vos de bancs de semen, aneu al mar, agafeu un pop i feu el que faci falta. Perquè segons l'anarca, Sí. Això funciona. És el millor. Sí, són la infància. detallistes, són romàntics, són de mantenir la flama sempre encesa. no venen amb mitges tintes. No. La No. tinta és negra. Saps el que et vull dir? Me gusta mucho esa broma. Pues res. Doncs ens quedem amb els pops. Ara passarem a la bogeria. Gràcies. Vale. Llavors, a mi m'agradaria que això poséssim una mica, teatralitzéssim per entendre bé, empatitzar amb l'animal, perquè és molt fàcil dir, mira, un animal, no. Col·loquem-nos en la pell de l'animal, vale? Ho hem de viure en les nostres carns. Ah, això No muy vegano de tu parte. exactament. Perquè això és un dels tallers que també faig, que és posa't a la pell de l'animal, també estic obert. Pero no era que no nos podíamos poner las pieles. A mí me ha perdido ya, ¿eh? Però està parlant metafòricament, Luz. Això ho hem parlat, les metàfores. És un taller que començarem al setembre, per si alguna se vol apuntar, encara queden 5 places. em sembla, 5. Digo, Vale. porque igual quieres cambiar la metáfora, no sea que la gente se confunda. Vale, vamos a ver, por ejemplo, Luz. Luz era tu nombre, ¿verdad? De acuerdo, mira, tú fueras de babosa, ¿vale? Imagina que había una babosa. Digo, Yo si es una babosa, Jo puc ser la... bueno, Vale? está bien. Pues una babosa està aturada i passa una altra, agafes tu, per sobre. Oh.
Ah, és per sobre. Vale. Ara llanço la pregunta. Vale. Ara llanço la pregunta. Això és sexe? Està envaint el seu espai? Pregunto. A penseu vosaltres. Jo fins aquí ja. Vale, aviam. Una babosa té penis o vulva? Jo crec té? que tota la seva superfície és un genital constant. Vale, una babosa és un genital, no? Sí. Què? I el cervell on està? Está en el Té cervell genital. una babosa? A les antenes. Sí. Ah, tenen antenes una babosa? Això és un cargol, no? Ah. Una babosa jo penso que és una massa així, no? Pues no té, només és genital. D'acord. Pero, Pues llavors sí que és violació. pero si no tiene conciencia, entonces no se siente violado, por lo tanto no tiene tal cosa como el dar consentimiento. Entonces no es una violación porque la babosa no tiene cerebro. Pues ahí, premio para la señorita. Vale, efectivament, les baboses no tenen cervell. No és el cervell? Uau! No, és una cosa... Pues mira, ho heu encertat. Efectivamente, no és un fenómeno de la natura. És l'únic animal que no té cervell de tots els que hi ha. És una pregunta trampa, eh? Ahí has estado sorprendentemente listo. Molt bé, que jo... És que la Luz té molta calla. Sí. Calla. Vale, vinga, va. Següenta. Un colom... Consol, Bé, t'agrada fer colom? Si no, tinc més animals, eh? com sona el colom? És el més net. Molt bé, fa molt bé. Un colom està enamorat d'una gavina, posem la De Xina. gina, Gavina. gavina de Gina, veus? La gavina, vale. Però aquesta només el vol menjar. O sigui, un colom està enamorat d'una gavina, ja tots coneixem quina és la cadena tròfica Exacte. a plaça Catalunya. Coneixem bé, sí. D'acord, doncs hem de representar-ho, no? Llavors, imagina que està enamorat... El colom està enamorat d'una gavina. Podem representar-ho això? Sí. A veure, si estàs enamorada de mi, m'hauràs de migrar, no? O t'estàs fent la dura? No, és que ho estic fent. Ah, és que t'estàs fent la dura. oients... D'acord, vale. No, ja. Està fent ghosting. Ai, ai. Vale. Ara la pregunta és... És una gavina, són molt dolentes, sempre roben les barbacoes. Velociraptor. Filles de puta. Aquí, com podíem definir aquesta situació? D'assetjament? Hi ha una pregunta, que és que potser la gavina no l'està assetjant, sinó que té una fantasia que consisteix en devorar el seu amant. Clar. Llavors, la moralitat és positiva, no? Vull dir, no té una intenció negativa, no? Pero igual, claro, igual es un juego de rol entre la gavina I el colom. y el colón. Però el Clar. colom ha consentit aquest joc de rol? Aquest és el kit de la qüestió. Yo. És típic error, perquè aquesta pregunta sempre faig, típic error que tothom hi cau de quatre potes. Bueno, mira, millor caure de 4 patets que no de 6, eh? Bueno, exactament. Però la cosa és, realment la gavina se sent gavina? Realment el colom se sent colom? Són trans. Sabem realment que el colom és un colom? O s'està fent passar per colom? ¿M'explico? Y eso cambia esa, o sea, Claro. digamos que Són preguntes Clar, perquè essenciales. si una persona no és el que pensaves que era, Exactament. potser el consentiment que no t'ha donat, en realitat era un sí. Jo amb el que m'he quedat és que això és un cas de catfishing. I mai millor dit, un gat Què és i un això? fish, un peix. Això... Un gat que es fa passar per peix. Sí. eso Això, i per això, de coloma. el cat, bueno, però representa això de fer-se passar per un altre. D'acord? Per tant, aquí la víctima és el colom, perquè s'ha enamorat d'una gavina que no era qui deia ser. Exacte. A veure, Gràcies, Anna. un sol, un cop més, xapó. Xapó, Gràcies. perquè no era fàcil. No, no ho era. I, en canvi, Ens has ajudat, eh? molt bé. Però... Molt bé, Consol, de veritat, Ai, de veritat, molt bé. Això- Perquè no ho he posat fàcil. I tu has trobat la manera de ta. Molt bé, molt bé. És una tia intel·ligent. Això em puges molt l'autoestima, Narca. M'agrada molt. Següent pregunta. Un gat, vale? Es refrega per la cara del seu amo quan aquest dorm, vale? Tu fas de amo, Vale. Nina, Es refere a les parts.
es refrega per la cara del seu amo quan aquest dorm. Cara, he dit. En la cara. Però ho hem de... Soy el gato, A veure, que ho hem de Clar, sentir. però jo sóc l'amo i tu t'has d'agafar per la meva cara. Saps? Y está bajando. Però que t'hem de sentir com dorms. Ah, vale, és veritat. Pues un segon, espereu. Que no me ha molestado, puedes seguir. Pero... Ai, au! Puto gat de merda! Per què l'he adoptat? No em deixa dormir, tinc insomni. Joder, la melanina no em funciona, puto gat. El tiraré per la finestra, com el de l'Edgar Allan Poe. Joder! Mare, què ha passat aquí? No ho sé. Bueno, no ho sé, que no m'ha deixat dormir el puto gat. Mai m'havia trobat en una... Aquesta pregunta l'he fet moltes vegades, mai m'havia trobat en una situació... ¿Qué ha pasado? És que no li havia fet a les guagues. No. Pero ha pasado algo muy raro, yo lo he visto muy normal. Jo he vist normal, també, però la que està impactada. Un poco incòmoda. Esta situació està sent un poc incòmoda, jo us ho dic. Per tu? No ens diguis això, que volem que això sigui un espai segur. Home, és un espai No, segur no, per les dones, Segur, però no... Bueno, en fi. ¿Qué pasa? No, que... Que siento que tiene un problema conmigo, te lo A mi digo. també, Narca, no t'ha agradat? No era Oscar Orsi, la meva... No, però és que si no ens prenem això en serio... Perdoneu, Pues si no ens prenem això en serio, pues yo cojo mis cositas y me voy. ¡Ya está! Pero, Bueno, Narca, pues vete. No, Me que no cago en la te'n puta. vagis. Pues me voy. ya está. Narca, és que jo faig Mira, una... ja m'estic anant. Que sí. Ara, Anarca. Pues Anarca. He agafat ja el mòbil. Quina falta de respecte. Esto muy fuerte. Anarca, ve. Anarca. Eres una gallina. Ets una... Eres una gallina. No, això no farem. No, ets un gall. Gall. Bueno, això tampoc, pobres galls. No podem assetjar, no podem fer bullying. Hem fet bullying? Me l'esteu insultant a l'Anarca i Senat. No, Pues a perdona. ver, es que la Anarca És que no me per una gusta, vegada. sinceramente. No, A mí hem me de... ha caído fatal. Ja estàs amb les paraules estranyes. No hem d'alterar l'ordre dels factors. L'Anarca ha marxat, l'hem La insultat. pròxima vegada Que que torna. a mi se me convidi un lloc, pues si tú me dius, pues yo vendré. Pero yo me voy ellos dos, no, se acabó. Pero es que yo lo que no entiendo, de verdad te lo es que digo. si a mí me estáis proponiendo un taller que la gente paga millones para ver, señorita. Pero que no paga millones, que tú tienes esquizofrenia, mujer. No va a pagar nada nadie los millones para hacer tu puto taller de desquiciar. A Manlleu es va rebentar Eso, el sí. taller Mira, a les 2 setmanes. Com si el vas fer el Taj Mahal. Tu saps la gent que vol venir aquí? Molta, també. Sí. I tu estàs aquí amb les teves A mi m'és igual pel·lícules. que Però no que vulgui jo- venir aquí, perquè ja s'ho trobaran, Però els meus Saps que és el tallers... següent convidat, el Trump? No, el Maduro qui era? Com? Però li hem dit que no volem que No, vingui. no volem. T'hem portat a tu, Anarca, i així ens ho pagues. Jo només dic que si aquest taller, que jo he vingut aquí amb tot el meu carinyo, Això és Pues veritat. mucho amb cariño tot me el meu desprende. amor, sí señora, he venido aquí con todo lo mío, porque yo no vivo aquí, yo no visc aquí a Barcelona, aquí, no senyor, jo he vingut de la muntanya, ¿vale? Estic a 2 hores i 15 minuts d'aquí, en cotxe, I apreto, Apreto. 2 hores 15. Més ràpid. D'acord, i t'hem donat un croissant o no? Lo que yo no Aquí entiendo. veu, no sé quina merda, ho A ver, tú me has dicho Yo de por gato, qué no yo paso? hago de gato. Yo No mal en serio, Es que, a ver, ¿Tú eres un gato? ¿Eso te parece un gato? ¿Eso te parece un gato? És dels Aristot. Pues me dice... No, ¿a qué lo haga? Vamos a ver, el gato. A mi dona el perro. Que la gent jutgi des de casa seva si això li Exacte. sembla un gat. A mi no m'ho sembla. I com ho faries tu, Anarca? A ver, de gato tú, porque No, estamos yo el solas. taller es no que he muy venido a fuerte. hacerlo yo, señorita. Vale, pero es Ella que tú ya te te- pones aquí, tú vienes a podcast y dices a la gente que haga de gato y yo lo tengo que hacer y pues yo lo hago, pero a mí ya me parece fuerte esto ya. Bueno, bueno, Consola, que digues que no, això és massa... És que jo- per mi. Sea muy fuerte. Vull dir, Ens falta experiència amb les convidades. havia portat una convidada perquè em feia il·lusió A mi també em feia il·lusió. Perquè era la meva Si tu i jo ens companya. entenem. Ah, i ja, això ha rebentat completament. Ara què faré? pues agafo les coses. Bueno, No pues ens anem a fer un La dit. próxima vez te voy a poner un Ja chuletón por el està. culo. Què? És que... Mira, és que això és molt trist. Histérico, que dice cosas. Pues hasta tenia una altra pregunta més, que és la pregunta interessant, però... No, dígala, és que dígala, hi ha- dígala, que No, si us ho poseu així de pitarreo... Va, No, fem per última respecte als pregunta. animals, Per respecte als animals. A mi, m'és igual, jo tinc la vida feta, però per respecte a la comunitat d'animals, Mira, jo crec
Com mínim, no? Al final Mira. aquest capítol el fem pels animals, perquè... No? Bueno, val, doncs va, dispareu. Va, una última pregunta, ens aprenem seriosament Sí, i marxem. i marxem. favor. També d'anar a masturbar perquè estic alterada. Vale. A veure, Consol. Concentra't. Sí? No és fàcil, eh? Un hipopòtam, que ets tu, Oh. ejacula a un estany i la resta d'animals, que en aquest cas sou vosaltres, és això. Al llibre albedrío podeu triar els animals que vulgueu, que hi haurà un estany, la resta d'animals han de tragar el seu semen. ¿Vale? Un bucaque, aquest diria un bucaque estanyil. Le llamamos el És un bucaque de banyoles. Exacte, però no hi ha portants de banyoles, però... No? Bueno, Ja deuen fer bucaques de l'estany, suposo. Vinga, has de fer accent de banyoles. Ens sentem una miqueta? Sí. Aquí, con el cachondito? Vale. Perfecte. Per favor, Consol, pots fer d'hipopòtam? hipopòtam com és... Ho veieu? Ah, Ho vale. veieu? Gràcies, Anarca, gràcies. No, clar que sí! No està difícil. S'assemblava ho ha molt, fet, ho has clavat. s'assemblava molt a la que ha fet del colom. Vale, ara vaig a... No, senyora, és que observeu Resultat. a Consol... Ella nota la meva energia animal. D'acord, o sigui que som una puta merda, no, la resta? És un tema de concentració, de centrar-se. Va. Prendre-s'ho en sèrio. Concentreu-vos que... Soy muy És que jo tinc un marit que està engraçat. Pues perdona'm, Anarca, que no pugui estar al 100%. Yo tengo un hermano también que se murió. Bueno, ¿cuán? Pues hace unos años él era traficante de personas ahí en el estrecho de Gibraltar y un día se quedó atascado entre dos pateras. No te Perdona, rías porque me m'has contagié a la escupit a risa la y cara. me lo han muerto. Voleu que s'aculi l'hipopòtam? És que j'aculi l'hipopòtam, per favor. Vale, ara el semen està per l'estany. Un peix? Quin soroll fa? No sé. L'animal està dins teu, eh? Vale. No preguntis com puc fer jo l'animal. Busca l'animal dins teu. És aquest el tema. La Consol? Jo l'he buscat. Si eso viene el cuervo, ¿eh? ¿O no? ¿No me vas a responder tú? Què està passant, Gina? La Gina està fent no fa so, potser és un animal insonor. Bueno, Vale. Lo veo. Gina, compro. Vale. ¿Cuál es? Entra otro animal. El cuervo. Ya estaba ahí. El cuervo. Vale. Más. Entra ahí. Semen. Vale. Eyacula fuerte. Más fuerte. Eyacula. Traga. Vale. Ya está. ¿Qué? ¿Cómo se ha sentido? Home, s'ha de dir... M'he sentit molt plena, saps? Vale. Ja m'he sentit molt alliberada perquè l'hipopòtam, al ser tan gros, jo crec que té molta llet a dins. I ha sortit molta. Molta. Jo he vist molta. Ha sortit molta. Jo he trobat molta. Ha sigut En la aquesta- Fontana di Trevi. Això ha sigut... Realment, mira que porto anys fent aquest taller i fent això de l'hipopòtam. Jo mai, Consol, havia vist una cosa tan bèstia. T'ho dic, Que un hipopòtam és bèstia. Molt bé. Bueno. I vosaltres, tu? Ay, me- Podeu compartir, eh? No, és el que dic, jo m'he sentit molt plena. Clar, pensa que tot el semen d'un hipopòtam cap a un peix, una mica més exploto. A mí me ha entrado hambre. S'ha quedat amb ganes, que aquesta sempre es queda amb ganes. Bueno. Pues res, jo crec que també seria el moment, no?, de Ha convidar... estat un taller molt... És tragar-se semen vegano. Tu creus que hagas moment d'un piquet meló tan gros? Bueno, ahí lo dejo. No, Por si los espectadores pues también volan reflexionar. Pregunta para los comentarios. Eso da mucho engagement, ¿eh? Muy bien. Se Et nota que respondré tienes a tú la las teva redes. pregunta. No, és caníbal. Següent. Molt bé. Crec que ara, si voleu, podem escoltar una cançó aleatòria.
doncs el poden llançar la cançó. Y tienes que decir cómo te sientes también, Anarca. Sí, d'accord. ¿Qué tal la canzoneta? Victoriana. Té un punt tradicional. No sé què opina l'Anarca de la tradició, però... No hay letra, ¿no? No sé, és que això és aleatori. Estan tombant per copyright, si no. Hem d'agafar cançons gratuïtes perquè si no després no se deixen penjar. Bueno, sí, podem deixar els espectadors reflexionant amb aquesta cançó? O què? Sí, esperem que ara vegin la seva mascota d'una altra manera, que s'hagin posat més en la pell, no, Narca? Era l'objectiu. No realment, tot i que jo ho continuo fent, a mi no m'atura ningú. Però molt bé. Per això, que no mengeu carn. O sí, no sé, però què ho penseu, no? Això. Bueno, canta'l, Narca. Canta'l. ¿Te quedas tú aquí? Te quedes Sí, tu? ja, però m'estic escoltant. D'acord, et deixarem aquí. Pues et deixem escoltar la cançó. Podeu pujar una miqueta més?